Quin avorriment. Hola. Per què? Per què és un avorriment? Doncs perquè demà vaig al museu i no sé, m'avorreix. Pues és que no té que avorrir, perquè en el museu està tot ple d'aventures. No sé jo. O si no, mira aquest llibre. Es tracta de l'Anna i el Pol, que van anar al museu i també van molt avorrits. I clar, i decideixen anar-se'n del grup. I veuen una escena prohibida. I ja està. I toquen una piràmide i els hi passa un munt de coses que tindràs que descobrir tu. I saps per què també és tan bo? Per què? Perquè l'ha escrit una de les millors escritores, la Noemí Bages. De veritat? Sí. Però bueno, bé, me'l llegiré. però és una mica llarg, perquè són 74 pàgines. No El passa vols llegir? res. Sí. D'acord, estem. Moltes gràcies. De res, adeu. Una setmana després... Mira, Carme, mira què tinc. Què és això? Un llibre molt interessant. Qui te l'ha donat? Una senyora, no l'he preguntat el nom. De què trata? Doncs d'uns nois que viatgen van a un museu, saps? Tindries que anar, l'altre dia vaig anar i va ser molt interessant. Vale. Anirem les dues una altra vegada? D'acord. Doncs fins demà. Vale. Demà no. Gràcies, adeu.